Una de les tentacions més importants que ha tingut la humanitat al llarg de la història és definir a Déu. Què és Déu? Quina és la natura de Déu? Això, per desgràcia, ha acabat comportant i ha acabat degenerant en la idolatria, que és una manera de fer palpable Has Shalom, o de fer mesurable, o de fer perceptible el Creador mateix, que evidentment això a la pràctica ha comportat moltes desgràcies al llarg de la història per la humanitat i en particular pel poble d'Israel. Però bé, quina ha sigut la solució que ens ha aportat la Torà, que de fet ens ha aportat el Creador mateix a través de la Torà? La solució que ens ha aportat és no intentar definir què és Déu, no intentar trobar la natura de Déu, sinó més aviat intentar saber com és Déu. Què vol dir això de trobar i definir com és Déu? Doncs senzillament vol dir definir una relació amb el Creador. En lloc d'esbrinar com és ell, en lloc de tenir alguna relació palpable amb ell, es busca tenir una relació emocional, intel·lectual, espiritual amb ell. Això és el saber com és ell. A la lectura que estem en aquesta setmana, el Creador ens aporta, per mitjà de la Torà, la manera de saber com és Déu. Tenim el Shema, que és el lema i leitmotiv del poble d'Israel. El tenim molt al començament d'aquesta lectura, de Beit Hanan, i ens diu: escolta Israel, l'Etern és un, l'Etern és el nostre Déu, l'Etern és un. L'Etern és el nostre Déu. Què fa aquesta expressió? Justament el que fa és definir la relació, definir una relació. L'Etern és el nostre Déu, el que sentim nosaltres, el que percebem nosaltres, amb el que ens relacionem nosaltres. I després l'Etern és un, dir que el Creador és un, és com dir que ell és coherent, que la relació que tenim amb ell ha de ser coherent, ha de ser sòlida, ha de ser consistent. I és un també vol dir que és amor, sobretot el Creador, per començar, és amor. També és justícia, però per començar és amor. Per què dic que és amor? Perquè la paraula Echad té valor numèric 13, el mateix que la paraula Ahavà, que vol dir amor, que també té valor numèric 13. Per tant, estem parlant de relació. Si estem parlant que ell és amor, també estem parlant de relació. Hem dit, per tant, en el Shema, l'Etern és el nostre Déu, vol dir que estem definint una relació, ell és el nostre, el que sentim com a nostre Déu, i l'Etern és un, que vol dir que és Echad, que vol dir que és amor. I amor és el tipus de relació més forta, més consistent i inicial que es pot tenir amb algú i també en particular amb el Creador. I després, més endavant, que tenim a Beit Hanan? A Beit Hanan tenim els Aseret Adibrot, el que s'ha traduït malament com els 10 manaments, que en realitat són les 10 afirmacions. Les 10 afirmacions que defineixen el consell del Creador de com ens hem de relacionar amb ell. Novament, relació, definir una relació. Aquesta és l'obsessió pràcticament d'aquesta lectura de Beit Hanan, que Moisès ens intenta explicar i expressar. La base del nostre tracte amb el Creador no és intentar definir-lo, no és aquesta obsessió d'entomòleg que té moltes vegades la filosofia de definir l'essència de les coses, sinó que en el cas del judaïsme sabem que l'essència del Creador és indescriptible, és indefinible i és impalpable. No l'intentem delimitar, el que intentem aconseguir és una relació amb el Creador. El màxim de profunda, sí, el màxim de sòlida, el màxim de consistent, el màxim de racional i amb el màxim d'integritat i de rectitud i de justícia. Aquest és l'objectiu de la Torà, definir una relació amb el Creador, una relació amb la creació i una relació amb el poble d'Israel i la humanitat, més que intentar definir essències de manera filosòfica i de manera etèria. Shalom.